Hauríem de plantejar el procés migratori com un procés que no és sempre depauperador de recursos humans dels països del sud i en aquest cas de l'Àfrica subsahariana. Hauríem de potenciar el retorn de capital humà qualificat i per tant hauríem d'establir fluxos estables entre l'origen i destí de les nostres migracions. Hauríem de compensar les pèrdues de capital humà tan greus i tan importants que pateix l'Àfrica. Pensi vostè que més del 50% dels metges llicenciats a l'Àfrica Negra treballen en països de l'OCDE. Hauríem de revisar tot el tema de les remeses i, per tant, tenir unes remeses que fossin productives i que fossin inversió pels països d'origen. Hauríem de potenciar tots els llaços comercials, culturals, econòmics que poden haver-hi entre els països d'origen i de destí de la nostra immigració. I jo crec que amb aquests àmbits de treball ja canviarien moltes coses. I un tema també molt important, l'accés a crèdit dels migrants en els països de destí pot permetre inversions importants en els països d'origen. Per tant, establir lligams, establir fluxos que siguin estables, que siguin regulars, que es produeixin dintre dels marcs de la normalitat, seria la clau perquè la immigració no fos sempre empobridora dels països d'origen, sinó que la immigració fos també una font de riquesa pels països d'origen. Hem introduït en la política de cooperació els criteris aquests que li explicava de compensació de la descapitalització humana i per tant s'està orientant molt la política de cooperació cap al reforç de la formació i de les capacitats en els països d'origen. I per altra banda hem iniciat alguna petita iniciativa de migració regular de treball de temporada, és a dir, migració circular de persones que venen, treballen un temps aquí i tornen al seu país amb un capital, perquè entenem que les migracions circulars, tot i que no són la resposta al conjunt del tema migratori, ni són el factor majoritari del tema migratori, sí que són una possibilitat que, en el cas de l'Àfrica Negra, obren la possibilitat d'una migració regular que va i que torna, que estableix vincles i que reforça lligams entre l'origen i el destí. Aquí hem tingut dues experiències que hem recolzat des de Catalunya, tant en Senegal com una que s'està estudiant en Mali, de tal manera que que sigui possible migrar des de l'Àfrica Negra a Europa per vies legals i no per les vies que s'ha produït majoritàriament o s'ha produït majoritàriament fins ara. La major part de la població d'Àfrica Negra que tenim a Catalunya participa i conviu pacíficament dels municipis on està. És una immigració que fa temps que ha arribat i per tant ja hi ha molts casos de gent molt integrada que participa en la vida social dels pobles, però que té una dificultat molt gran, que és l'accés a la nacionalitat i el procés de migració que és molt desordenat. És a dir, jo crec que amb Àfrica Negra el problema que hem tingut és que històricament la migració s'ha produït fonamentalment des de la irregularitat. Estar en situació d'irregularitat és una limitació de les llibertats de les persones, és una situació de molta dificultat per participar en la societat i per tant ha endarrerit aquest procés. I a més succeeix que l'accés a la nacionalitat dels africans a Catalunya, per la llei espanyola que hi ha, es produeix al cap de 10 anys de residència legal continuada. Però si tu li sumes que la residència legal continuada no es produeix en moltes persones, el període d'irregularitat inicial i a les tardances en la tramitació de la nacionalitat, estem trobant que estan accedint a la plena ciutadania les persones a partir dels 16, 17, 18 i 19 anys de residència a Catalunya. És per això que el Pacte Nacional d'Immigració expressa clarament la voluntat de reduir els terminis d'accés a la nacionalitat i ho fa molt pensant específicament en la gent que ve d'Àsia i en la gent que ve d'Àfrica, perquè són molts a Catalunya i ens sembla molt greu que una persona porti 20 anys visquent a Catalunya i no tingui els mateixos drets que qualsevol altre.